Bé, saludem el personal de l'oficina del síndic de Greuges, a la Maria Josep, o Josepa, Maria Josep, i a l'Anton Clapés, diu així, no? Que molt amablement ens atenen aquí fora en l'acte aquest d'entrega. Ho farem molt senzill i molt ràpid. Jo m'he permès demanar-li que d'una manera o altra ens assigni una espècie de curs de rebut, i el llegeixo i així tothom sap el que hem dit i tothom veurà com ella ho agafa i tal. Diu, benvolguts, oficina del síndic de Greuges de Catalunya, Centre Cívic del Carme, Reus. Diu, benvolguts. Per al present, el grup d'àvies i avis per la llibertat de Reus us fem entrega d'alguns més de 200 cartes individuals, perquè com veieu encara se n'afegeixen, hi ha 207 o 208, dirigides al il·lustre senyor Rafael Ribó, síndic de Greuges de Catalunya, en les que li demanem, recordeu vosaltres, i ara em dirigeixo a tu, en les que li demanem que analitzi les prohibicions de la Junta Electoral de Tarragona a què ens manifestem degudament autoritzats i pacíficament a la plaça del Mercadal en defensa dels drets humans aquests dies de campanya electoral. També us fem entrega de la nota de protesta pública col·lectiva amb unes 130 signatures en el mateix sentit de queixa per les prohibicions. Moltes gràcies per la vostra atenció. I ja està. Ara que sàpiguen tots que gràcies per confiança a la institució i després que ja rebran, com que són individuals, una resposta al síndic. D'acord? El que faci, no faci el síndic, etc. Molt bé, doncs ja ho heu sentit. Rebreu. No cal. Aquí hi ha les cartes amb la nota de protesta amb les signatures. N'hi ha unes 130 o 131, sempre anem una mica remolc, oi? I aquesta és la que va aquí davant. Aquesta és la dirigida a vosaltres.